Bon dia a tots. Gràcies, senyora regidora, per acompanyar-nos, representants de la premsa, alumnat, professorat. Gràcies a totes i tots per acompanyar-nos en aquest acte de presentació de resultats acadèmics d'aquest curs escolar. La figura d'Enric Valor ha representat i inspirat moltes actuacions i moltes propostes didàctiques al professorat i moltes produccions del nostre alumnat. En aquesta ocasió s'ha fet una aproximació a la figura i obra de l'autor des d'un àmbit sociolingüístic de primer d'ESO, treballant de manera interdisciplinària i transversal les matèries de castellà, valencià i geografia i història, centrant la proposta i els aprenentatges en l'entorn proper de l'alumnat, promovent situacions que faciliten la seva interacció, col·laboració i cooperació, i utilitzant tots els mitjans i recursos que tenim al nostre abast, desenvolupant a través del descobriment la competència d'aprendre a aprendre, tan important en aquesta societat tan canviant, construint aprenentatge significatiu amb productes finals i resultats amb una clara repercussió social. Però seran els nostres propis alumnes els que us presenten aquests treballs i resultats. Nosaltres només estem ací per acompanyar-los, donar-los el nostre suport i, sobretot, l'enhorabona pel treball ben fet. Per aquest motiu i per la repercussió en la població de Castalla ens acompanya Maite Jimeno, regidora de Turisme i Patrimoni Històric de l'Ajuntament de Castalla. Maite, moltes gràcies per venir. Bon dia a tots. Lo primer de tot, per mi va ser una gran alegria haver rebut una carta per el mes últims d'octubre, primers de novembre, de lo que va ser de l'Institut de l'Enric Valor, d'uns xiques de primer de l'ESO, que la classe de primer A, B, C i D, on la iniciativa d'ells era la figura d'Enric Valor, que tant per a Castalla suposa, el dir que anaven a fer uns trictis i anaven a commemorar aquesta gran figura que tenim d'esta gran persona. Va ser la veritat que em vaig sentir molt orgullosa de que comptàreu en el que era la regidoria de turisme, la regidoria d'on poguéreu fer aquests trictis, aquest gran treball que heu fet durant tot el curs i, per supost, arribar a lo que heu arribat, perquè conforme esteu veient avui, així tinc tots els trictis de cada un dels cursos i de les xiquets d'ací de l'Enric Valor, que és el que han fet, i per supost, ells la iniciativa que tenien era que el poble de Castalla donarem a conèixer a través de turisme aquesta figura d'Enric Valor per als visitants que vingueren, de saber quina era la història, quines eren les seues rondalles, on havia viscut i qui era. I per supost, nosaltres estem superagraïts de veres que heu fet un gran treball. És cosa d'admirar, tant a vosaltres com a les professors, d'esta gran iniciativa de la figura d'Enric Valor, de poder portar-la, de que qualsevol visitant que vinga poder fer nosaltres aquests trictis des de l'Ajuntament i sobretot des de Turisme per a donar a conèixer la figura d'Enric Valor. De veres que agraïs molt a l'Institut Enric Valor i sobretot a la part educativa de que seguiu endavant, no vos canseu i que aquesta gran figura que seguisca endavant. Moltíssimes gràcies a tots i a totes i sobretot avui per mi les protagonistes sou cada un de vosaltres que heu treballat durant tot el curs sobre aquesta figura i sobre aquests trictis i endavant, seguiu així i sobretot sou el futur del poble de Castalla i que no decaiga mai el que és la història de Castalla. Moltíssimes gràcies a tots i a totes.